Per què l'Església tenia tant poder a l'edat mitjana? L'Església catòlica va tenir un paper central en la societat de l'edat mitjana, no només perquè la fe religiosa era molt important en aquella època, sinó també perquè l'Església tenia molta influència en com havia de viure la gent. Tenia poder tant en la vida social de les persones com en la política. La major part de la població europea era cristiana i les esglésies eren l'edifici més important de qualsevol llogaret, poble o ciutat. El repic de les seves campanes marcava el ritme de la vida diària, anunciava les oracions, avisava dels perills i convocava les assemblees de veïns. El cristianisme decidia sobre les cerimònies més rellevants de la vida, és a dir, el bateig, el matrimoni, l'enterrament, i també decidia com havien de ser les festivitats, com Nadal i la Pasqua. Els cristians havien de complir amb els seus deures religiosos, com per exemple pregar, i també havien de practicar la caritat i portar una vida honrada. Les peregrinacions a llocs sagrats com Roma, Jerusalem i Santiago de Compostel·la eren molt valorades. A més d'influir en com havia de viure la gent, l'Església era una institució molt rica. Tenia moltes propietats de terres i edificis, com monestirs, convents i esglésies, que li donaven grans beneficis, de manera que l'Església actuava com un senyor feudal. Per exemple, també cobrava rendes feudals als pagesos, com el delme, que suposava que els pagesos haguessin de donar el 10% de tot el que produïssin a l'Església. A més, l'Església rebia donacions dels creients, i molts fidels, quan es morien, els deixaven tots els seus béns. Les croades eren les expedicions militars organitzades per l'Església amb l'objectiu de conquerir a sang i foc els antics llocs sagrats a l'Orient Mitjà, que havien estat cristians, però que en aquell moment estaven sota domini musulmà. Hi va haver 4 croades especialment grans, és a dir, 4 grans atacs en territoris musulmans, entre l'any 1095 i el 1204. I la majoria de les croades tenien per objectiu final conquerir Jerusalem. El papa cridava a la guerra i a canvi de lluitar prometia als croats la salvació eterna. Tot i que els croats van aconseguir controlar alguns territoris, van ser finalment derrotats pels musulmans al segle XIII. Abats, bisbes, monjos... Saps les diferències? Els homes i dones que treballaven per l'Església constituïen el clero o clergat. Hi havia el clergat secular i el clergat regular. Dins del clergat secular, els rangs més alts de la jerarquia l'ocupaven els arquebisbes i els bisbes. A sota hi havia els rectors, sacerdots i capellans. Les dones no podien formar part del clergat secular. El clergat secular atenia els fidels a les parròquies. Feia missa, confessions, ensenyament religiós i oferia suport espiritual. En definitiva, el clergat secular es relacionava directament amb els creients i s'encarregava de la vida religiosa de les comunitats. Els bisbes eren els caps del territori que controlaven, que es deia diòcesi i tenia diverses parròquies. I els arquebisbes controlaven diverses diòcesis. En canvi, el clergat regular normalment no es relacionava amb el poble. Vivien en monestirs, on es retiraven per pregar, estudiar i viure del seu propi treball, per exemple, cuidant l'hort. També copiaven llibres i manuscrits, ajudaven els pobres i, en alguns casos, educaven a les escoles dels monestirs, ja que els monestirs eren llocs d'ensenyament i transmissió del coneixement. Així doncs, normalment no feien assistència religiosa als creients, com el clero secular. El seu dia a dia depenia de les regles de l'ordre religiós del seu monestir. Per exemple,
segons l'orde dels benedictins o dels franciscans. Cada orde tenia unes regles que marcaven les hores de pregar i treballar, hora e labora. Estaven encapçalats per l'abat o abadessa d'aquell monestir. I també hi havia priors, monjos i monges. I al cim de tot de la jerarquia eclesiàstica, l'autoritat era el papa, que habitava a Roma, i els cardenals que l'aconsellaven. També es pot dividir el clergat en funció dels seus privilegis o de si eren més rics o més pobres. L'alt clergat, per exemple, bisbes i arquebisbes o abats de monestirs importants, tenien privilegis com els tenien els nobles, mentre que el baix clergat, sacerdots, abats poc importants o monjos, vivien en condicions molt més modestes.